Molt bé, doncs, molt bona tarda, benvinguts i benvingudes a aquesta convocatòria del ple de la Corporació del mes de maig. Abans de començar amb l'ordre del dia, dir-vos que regidors, regidores, ciutadania present a la sala i els que ens escolteu des de casa a través dels nostres mitjans municipals, molt bona tarda. Aquest mes tornem a començar el ple amb un minut de silenci per rebutjar les violències masclistes i LGTBI-fòbiques en totes les seves formes. Aquest mes, les violències masclistes s'han tornat a emportar la vida de 4 dones. Ja en portem 37 aquest any. El mes passat vam poder veure com la violència masclista varia en les seves formes. El mes d'abril, aquesta violència es feia molt de palès en els infants, creixent les dades de violència vicària. Mes rere mes, les diferents tipologies de violències masclistes augmenten. Cada vegada que hem de preparar aquest minut de silenci i investiguem sobre les dades de violències, ens trobem amb silencis administratius i amb dificultats per part de les autoritats competents per segregar el tipus de violències i fins i tot per etiquetar aquests actes com a violència masclista. Només amb un sistema judicial feminista que reconegui aquests actes amb protocols adients i amb la major brevetat possible, podrem aconseguir el descans per les víctimes i les famílies. Rebutgem i condemnem rotundament tot acte de violència masclista i amb aquest minut de silenci volem recordar a tota la ciutadania de Santa Perpètua que només entre totes i tots podem acabar amb aquesta violència. Us convido a acompanyar-vos en aquest minut de silenci. Comencem, doncs, amb l'ordre del dia, que és l'aprovació de l'acta de la sessió ordinària 5/2024 i de l'acta de la sessió extraordinària 6/2024. Algun comentari respecte a les actes? Doncs les donem per aprovades. Passem a la Comissió Informativa d'Organització i Serveis Generals amb el primer punt de l'ordre del dia, que és l'aprovació de l'expedient de modificació de crèdit número 16/2024. Té la paraula el ponent. Gràcies, senyora alcaldessa, regidora, regidors, secretari interventor, veïnes i veïns de Santa Perpètua. Molt bona tarda. Estem davant d'una modificació de pressupost amb dos quadres, amb dos escenaris diferents. Un escenari d'import 35.763,15 euros i un altre escenari amb 116.680,52 euros. Fa referència, bàsicament, a diferents projectes de desenvolupament local, comerç, a la millora de dotacions de pressupost de projectes d'inversions que encara estan vius, com el projecte de zona de baixes emissions, que tot just comença, la millora d'infraestructures i béns públics, així mateix millores en edificis, instal·lacions i altres construccions i l'adquisició de mobiliari per les diferents àrees de l'Ajuntament, i l'aplicació de pressupost a aquesta modificació pressupostària es produeix una part per les economies produïdes pel tancament de projectes d'inversions que ja se van executar a la passada legislatura i durant aquest present exercici, i així mateix la redistribució interna de saldos.
Gràcies, regidor. Paraules? No? Doncs passem al punt aprovació. Vots en contra? Abstencions? La proposta és aprovada amb els vots a favor dels grups municipals de Santa Perpètua en Comú i Esquerra Republicana i les abstencions dels grups municipals del Partit dels Socialistes de Catalunya, Grup Popular, Vox i Ciutadans. El següent punt és l'aprovació de la justificació aportacions als grups municipals legislatura 2019-2023. Té la paraula el regidor. Moltes gràcies, alcaldessa. Estem davant d'això mateix que explica la senyora alcaldessa, la justificació de les aportacions que l'Ajuntament fa als diferents grups municipals en el període de legislatura 2019-2023. Els grups municipals van fer les justificacions davant de l'Ajuntament. La intervenció municipal ha fet les comprovacions necessàries per comprovar que les justificacions s'havien fet correcte o incorrectament. S'ha emès l'informe i el que proposa la proposta al plenari és acceptar la justificació formulada per cada un dels grups municipals en relació a les aportacions percebudes per aquests corresponent al mandat 2019-2023, atès que les bases d'execució estableixen que les justificacions es poden realitzar en el període màxim de la legislatura, és a dir, una vegada acabada la legislatura. Alguna qüestió respecte al tema? No, doncs passem a votació. Vots en contra? Abstencions? La proposta és aprovada amb els vots a favor dels grups de Santa Perpètua en Comú, Esquerra Republicana i Partit dels Socialistes de Catalunya i l'abstenció dels grups municipals, Popular, Vox i Ciutadans. Passem a la Comissió Informativa de Territori, Acció Climàtica i Desenvolupament Local i el primer punt de l'ordre del dia és l'aprovació definitiva del Pla Local d'Habitatge. Té la paraula el regidor. Moltes gràcies, alcaldessa. Bona tarda a tota la ciutadania present i que ens escolta per mitjans. Bona tarda també als treballadors i treballadores municipals i a tots els regidors i regidores de la corporació. Com sabeu, el ple de Santa Perpètua de Mogoda, celebrat el mes de novembre, va tramitar l'aprovació inicial del Pla Local d'Habitatge que regirà les polítiques públiques d'habitatge a la nostra ciutat durant els anys 2024-2029. Un pla ambiciós que recull els programes i estratègies que Santa Perpètua està executant des de fa uns anys i que són de reconeguda vàlua per institucions, organitzacions i entitats externes que han situat a Santa Perpètua en la primera línia política de les institucions públiques que obrim el camí per revertir l'especulació i la conseqüència de manca de drets que afecten a les persones. Un exemple és la recent subvenció del programa LIFE de fons europeus on només han pogut accedir 75 ciutats de tota Europa. Una d'elles som nosaltres, la nostra petita però valenta, lluitada i decidida ciutat. Un pla on el seu alt valor estratègic va ser fruit d'un important exercici de participació i reflexió col·lectiu tant intern com extern, on s'ha recollit el coneixement, l'anàlisi i les problemàtiques d'habitatge identificades per moltes persones expertes, però també de persones que pateixen les problemàtiques d'habitatge directament als barris d'aquest país. Un pla ambiciós, però sobretot realista, ben estructurat i sobretot operatiu. Una eina eficient, útil i esmolada per cooperar entre tots agents, entre molts agents en defensar el dret a l'habitatge de la nostra ciutadania, que es vertebra al voltant d'un únic i decisiu objectiu, defensar els interessos de la classe treballadora per garantir el dret a un habitatge digne, desplegant una intervenció pública dura, integral i multidisciplinar per part del nostre Ajuntament en el mercat d'habitatge, en la gestió del patrimoni d'habitatge públic i el foment de la rehabilitació dels habitatges dels nostres veïns i veïnes, la defensa dels més vulnerables i l'estabilitat i la convivència. No ens deixem a ningú enrere. Aquest pla local ja neix demostrant que el full de ruta de les seves actuacions que estan en marxa són efectives i estan sent recolzades per molts col·lectius que es veuen defensats i recolzats per al seu Ajuntament, com no pot ser d'altra manera i com no concebim d'altra forma en la nostra manera de fer política. Avui aprovem definitivament una eina de ciutat que seguirà sumant per la millora de la qualitat de vida de les persones de Santa Perpètua. Abans de demanar regidors i regidores el seu vot favorable, com he dit abans, aquest pla és
fruit del treball de moltes persones. És cert que desplega l'estratègia des d'una càrrega ideològica d'un govern profundament progressista que té per objectiu defensar els drets i el benestar de les persones. Però vull agrair a tots els col·lectius, entitats, associacions, també als companys i companyes de l'anterior govern municipal i en especial al nostre equip de la Unitat d'Habitatge de l'Ajuntament. Permeteu-me una especial menció a la seva cap d'unitat, destacant la seva exquisita dedicació i professionalitat que comanda un equip de persones i professionals espectaculars. Muchas gracias, compañera, de todo corazón. També agrair a les persones i ciutadania que han enriquit el pla local a través dels diferents espais de participació o les moltes trucades que sovint rebem i que tant ens agrada atendre per ajudar, tranquil·litzar i acompanyar les persones en els seus problemes, que també són els nostres. Vull fer també una especial menció al col·lectiu local de la Teixidora i al suport de Sostre Cívic, el qual va presentar propostes en el període d'al·legacions i exposició pública del pla, que creiem que han enriquit i millorat el pla, disposar de ciutadania organitzada, entitats del tercer sector, cooperatives disposades a cooperar amb l'Ajuntament en vies alternatives de promoció i gestió de l'habitatge allunyades dels interessos dels poderosos, sense dubte enriqueix la ciutat i és una molt bona senyal. Moltes gràcies. Per aquest motiu, regidors i regidores, demano el seu vot favorable que permeti l'aprovació definitiva del Pla Local d'Habitatge de Santa Perpètua. Gràcies. Moltes gràcies, regidor. Paraules? No? Doncs passem al punt de votació. Vots en contra? Abstencions? La proposta és aprovada amb els vots a favor dels grups de Santa Perpètua en Comú, Esquerra Republicana, Partit dels Socialistes de Catalunya i les abstencions del grup municipal popular, de Vox i de Ciutadans. Passem al següent punt de la Comissió Informativa de Territori, Acció Climàtica i Desenvolupament Local, que és la ratificació del decret d'alcaldia número 2024/1298 del 26/4/2024, pel qual s'aprova l'adhesió al conveni de col·laboració entre l'Agència de Residus de Catalunya i els sistemes de responsabilitat ampliada del productor de residus d'aparells elèctrics i electrònics. Té la paraula la regidora. Endavant. Gràcies, alcaldessa. Bona tarda a tothom, a regidors, a la ciutadania que ens escolta. I permeteu-me demanar si pogués defensar els dos punts en la mateixa, en el mateix argument, perquè són molt similars. Endavant, regidora, els defenses conjuntament sí. I passarem la votació per separat. Perfecte. Endavant. Gràcies. Doncs tenim el decret el 2024/1544. Té l'antecedent de que hi ha un conveni marc entre l'Agència de Residus i els sistemes de responsabilitat ampliada, que no deixa de ser un sistema en el que el productor d'una matèria al final s'ha de fer càrrec del bon ús d'aquesta matèria una vegada passa a tenir condició de residu. Gràcies a aquests convenis s'ha avançat molt en el reciclatge i en aquest cas, en aquest decret, parlem de les piles i acumuladors i permet, aquest conveni permet que els ens locals ens puguem adherir i aprofitar les condicions ventajoses, no? Que com una d'elles, per exemple, és assegurar la correcta gestió del residu, les compensacions que es deriven precisament de la part de que el sistema de responsabilitat ampliada del productor fa aquesta bonificació per una correcta gestió del residu i els ens locals ens podem aprofitar d'aquesta situació. Per poder fer-ho hem de fer una adhesió a aquest conveni. Nosaltres a Santa Perpètua ja ho teníem el 2017, ara s'ha de renovar i amb la ratificació del present decret doncs el que volem és demanar precisament que es pugui signar aquest conveni. El següent decret simplement és concretament el 2024/1729, és una correcció d'una errada material. Dintre del que és la manera que tens d'adherir-te a aquest sistema, doncs escollir l'opció A o l'opció B. Una significa que és una recollida porta a porta i la següent és mitjançant deixalleria. Nosaltres tenim l'opció de deixalleria i va ser una errada material a l'hora de transcriure-ho al decret. Per tant, aquesta ratificació de decret és per la correcció de l'errada. I per últim, el decret 2024/1298, que és el mateix argument que acabo d'explicar per les piles, però en aquest
aquest cas pels residus d'aparells elèctrics i electrònics. És un conveni també a través de l'agència i els SCRAPS i on els ens locals ens podem beneficiar d'aquests acords als que arriben i la veritat és que surt molt ventajós i sobretot tenim la seguretat jurídica de gestionar correctament el residu. Gràcies. Gràcies, regidora. Paraules? No? Doncs passem a votació al punt 3.2, que és la ratificació del decret d'alcaldia número 2024/1298 de 26/4/2024, pel qual s'aprova l'adhesió al conveni de col·laboració entre l'Agència de Residus de Catalunya i els sistemes de responsabilitat ampliada del productor de residus d'aparells elèctrics i electrònics. Vots en contra? Abstencions? La proposta és aprovada amb els vots favorables dels grups de Santa Perpètua en Comú, Esquerra Republicana, Partit dels Socialistes de Catalunya i Ciutadans i les abstencions dels grups municipals, Popular i Vox. I passem a la votació del punt 3.3, que és la ratificació del decret d'alcaldia número 2024/1544 de 15/5/2024 i de 2024/1629 del 22/5/2024, pels quals s'aprova l'adhesió al conveni marc de col·laboració entre l'Agència de Residus de Catalunya i les entitats gestores dels sistemes integrats de gestió de residus de piles i acumuladors. Vots en contra? Abstencions? La proposta és aprovada amb els vots favorables dels grups municipals de Santa Perpètua en Comú, Esquerra Republicana, Partit dels Socialistes de Catalunya i Ciutadans, i les abstencions dels grups municipals Popular i Vox. Passem a la Comissió Informativa de Drets de la Ciutadania i Serveis a les Persones. Hi ha un únic punt de l'ordre del dia, que és l'aprovació inicial del reglament del Consell Municipal d'Adolescents. Té la paraula la regidora. Endavant. Moltes gràcies, alcaldessa. Bona tarda, regidors, ciutadania en general. L'Ajuntament de Santa Perpètua, convençut de la importància de la participació social de les adolescents i de l'impacte positiu que aquesta participació té per les polítiques municipals, ha col·laborat i acompanyat per fer possible un Consell Municipal d'Adolescents amb el que s'està treballant des de fa dos cursos. Mins l'impacte positiu que té en el col·lectiu el desenvolupament del Consell Infantil Municipal, es va creure interessant i oportú crear-ne un d'adolescent, per tal d'escoltar les seves inquietuds i poder donar-los veu. El Consell d'Adolescent és un projecte de participació ciutadana articulat a través de la implicació dels nois i noies de Santa Perpètua en temes d'interès per a ells i per al municipi. És un òrgan que permet les adolescents de la ciutat expressar les seves idees i fer propostes d'acció concretes per transformar la ciutat, exercint així el seu dret a participar. Amb la creació i funcionament d'aquest Consell es volen aconseguir els objectius d'aprendre a exercir la representativitat i participar d'un procés democràtic. Els consellers i conselleres representen els interessos dels adolescents de Santa Perpètua de Mogoda i donen a conèixer el seu punt de vista en relació a diferents aspectes que els afecten. Els consellers i conselleres es reuneixen mensualment en horari extraescolar per treballar els temes que ells proposen, sempre temes proposats pels mateixos membres del Consell. Són consellers en representació de la resta de l'alumnat del seu curs. És per això que han d'explicar als seus companys el que estan fent i alhora també recollir propostes de la resta d'adolescents que representen. Tant els centres educatius com les famílies són informats de totes les reunions i activitats. Donada la importància de regular el seu funcionament i amb l'objectiu de blindar-ne el funcionament, cal redactar un reglament regulador. Per fer-ho, es va constituir una comissió d'estudis i es va iniciar una consulta prèvia ciutadana. La consulta pública prèvia va estar oberta a la ciutadania a través del portal de participació de l'Ajuntament de Santa Perpètua de Mogoda, el Participa 311, entre els dies 13 de març i el 5 d'abril del 2024, amb dos inclosos. Un cop acabada la consulta pública, la comissió d'estudi es reuneix i valora l'aportació del procés de recollida de consultes. En aquesta reunió s'acorda i argumenta no incorporar cap de les propostes fetes a la consulta pública prèvia i valida el text del reglament del Consell Municipal d'Adolescents de Santa Perpètua de Mogoda. Per tot això exposat, demano el seu vot a favor per tenir la seva aprovació inicial. Moltes gràcies. Gràcies, regidora. Alguna paraula?
No? Doncs passem al punt a votació. Vots en contra? Abstencions? Queda aprovat per unanimitat. Passem a l'apartat de mocions i abans de passar a la moció en si, dir que a l'apartat de mocions, que en aquest cas, en aquest ple només n'hi ha una, a la que donem suport tots els grups presents aquí del consistori, però abans de passar a la lectura del títol, voldria informar que la Junta de Portaveus celebrada divendres passat, entre d'altres canvis que es van produir, va decidir canviar-li el títol per fer-lo més coherent amb el contingut. A l'hora del dia distribuït a l'entrada, l'heu trobat amb el títol correcte. Per tant, passem a l'aprovació de la moció que presenten els grups municipals de Santa Perpètua en Comú, Esquerra Republicana, Partit dels Socialistes, Partit Popular, Vox i Ciutadans, per la universalització de les places de 0 a 3 anys. Té la paraula la regidora. Moltes gràcies, alcaldessa. L'educació durant els primers anys de vida és fonamental pel desenvolupament integral dels infants. Durant aquests períodes s'estableixen les bases per l'aprenentatge futur, així com el desenvolupament emocional, social i cognitiu. La gratuïtat i la universalitat de l'etapa d'educació infantil esdevé una política d'equitat i una palanca clau per proporcionar als infants una educació primerenca de qualitat, redreçar la cohesió territorial, social i cultural, dotar l'entorn rural de les mateixes oportunitats i serveis que les zones urbanes i aprofitar les sinergies de les administracions que ostenten les competències. El curs 22-23 es va impulsar la gratuïtat per les famílies de l'escolarització dels nens i nenes d'I2 de les escoles Bressol. Aquesta mesura ha estat possible gràcies a l'acord signat pel Departament d'Educació i les entitats municipalistes, un acord històric amb el món local per fer possible aquesta mesura amb el finançament adequat i d'aquesta manera avançar en equitat educativa. El Govern de l'Estat ha manifestat públicament l'objectiu d'universalitzar l'educació del primer cicle de l'educació infantil, garantint la finalitat de la legislatura al finançament per la universalitat del I2. El municipi de Santa Perpètua té una oferta autoritzada per la Generalitat de Catalunya de 383 places públiques del primer cicle d'educació infantil, el que garanteix la universalització de 0-3 de Santa Perpètua de Mogoda. Per tots els posats, el grup municipal sota signant proposem al ple municipal de l'Ajuntament de Santa Perpètua l'adopció dels següents acords. Primer, crear les places públiques municipals necessàries a Catalunya per tal d'arribar a la universalitat del primer cicle d'educació infantil, aprofitant la subvenció del Fons Next Generation de la Unió Europea destinada a aquest objectiu. Demanar al Govern de la Generalitat establir un nou mapa d'escolarització del primer cicle d'educació infantil on reflecteixi les places que s'han de crear per arribar a la universalització d'aquesta etapa. Tercer, demanar al Govern de la Generalitat i de l'Estat el finançament necessari per assegurar la universalitat i gratuïtat del primer cicle de l'educació infantil. Quart, mentre no es produeixi la universalització, mantenir l'acord assignat l'abril del 2002 més enllà del 2022 més enllà del 2026. I cinquè, comunicar els presents acords al Govern de la Generalitat, al Govern de l'Estat, als grups polítics del Parlament de Catalunya i a les entitats municipalistes catalanes, la Federació Municipal de Municipis de Catalunya i l'Associació Catalana de Municipis. Moltes gràcies. Gràcies, regidora. I passem ara a la part de control d'alcaldia i a presa de coneixement de decrets i acords de la Junta de Govern local. Algun comentari al respecte? Passem, doncs, a la Comissió Informativa d'Organització i Serveis Generals, on donarem compte dels informes d'intervenció i dels decrets d'alcaldia. Endavant, regidor. Bona tarda, senyora alcaldessa. Estem, com sempre, al període trimestral, davant dels informes d'estabilitat, regla de despesa, deute públic, període de mig de pagament i els informes de fiscalització ordinària que van des del 1111 al 1577 del 2024 i així mateix el 7.2 que fa referència als informes de fiscalització on es plantegen objeccions que necessiten de la resolució per part de l'alcaldia. Estem parlant de l'informe 384, 1072, 1172 i 1227, informes de la intervenció en aquest cas. Algun comentari al respecte? No? Doncs passem a l'apartat de precs. Algun prec?
Té la paraula el senyor Joan Martínez. Endavant. Gràcies, alcaldessa, i a tots aquí presents com els que ens segueixen pels diferents mitjans de comunicació. El prec que presentem al Partit de Socialistes va dirigida concretament al regidor de Seguretat Ciutadana. És un prec per parlar d'una qüestió que preocupa i indigna a molts dels nostres veïns i veïnes, i es tracta de les sancions econòmiques que s'estan imposant per excés de velocitat al nostre municipi. Sancions com, per exemple, la que recull un dels darrers decrets que s'han presentat, la més alarmant, al meu parer, i que s'ha imposat a un ciutadà per circular a 52 km per hora en una zona on el límit de velocitat és de 50. Entenem que la seguretat viària és una prioritat per a totes i tots nosaltres i que cal complir amb les normes de trànsit per garantir la seguretat de tots els usuaris de la via pública. No obstant això, també hem de considerar el sentit comú i la proporcionalitat en l'aplicació d'aquestes normes. Imposar una multa per una infracció de només 2 km per hora per sobre del límit establert sembla una desproporcionalitat i poc just. En molts casos, els radars poden tenir un marge d'error i les condicions de la via poden variar lleugerament. No estem parlant d'un excés de velocitat significatiu que posi en perill la seguretat dels ciutadans, sinó d'una diferència mínima que qualsevol conductor pot superar involuntàriament. Jo mateix, i segur que qualsevol dels conductors que hi ha en aquesta sala o dels que es puguin escoltar. Faig referència a aquesta multa concreta, la més extrema, però hi ha d'altres i molt de similars. És fàcil que en una situació econòmica en la que es troba l'Ajuntament, el ciutadà vinculi aquest tipus de sanció més com una mesura recaptatòria que no pas com una sanció o una acció per garantir la seva seguretat. Donant trasllat a aquesta percepció negativa pot fer minvar la confiança dels ciutadans sobre l'Ajuntament, els seus treballadors i els seus governants. Per tot això, proposem que es revisin els criteris d'imposició de multes per excessos de velocitat lleus tenint en compte un marge de tolerància raonable. I també demanem que es pugui fer una revisió de la multa imposada, en aquest cas concret, amb l'objectiu de corregir el que considerem una sanció injusta i fer una revisió de la resta. Finalment, volem reafirmar que això, que quedi ben clar, que el compromís del Partit dels Socialistes amb la seguretat viària i amb la necessitat de complir les normes de trànsit, però sempre amb un enfocament just i proporcional. I convidem els membres de govern a reflexionar sobre aquestes qüestions i, com sempre, mà estesa per millorar la nostra política de seguretat viària en benefici de tota la ciutadania. Moltes gràcies. Gràcies, regidor. Té la paraula el senyor Pere García. Bona tarda a tothom. Gràcies, alcaldessa. Bueno, jo vull reiterar-me com al ple anterior. Vull donar les gràcies al regidor, al senyor Macías, perquè avui a les 14:16 m'ha enviat part de la informació requerida fa 3 mesos, bueno, crec que aquest és el quart, que es compromet en que dilluns o dimarts segurament tindrem la resta de la informació. Simplement el prec és, espero que això sigui així, que no allarguem un mes més aquesta resolució. Gràcies. Té la paraula el regidor, el senyor Sergi García. Endavant. Bé, bona tarda a tothom. Sobre el que comenta el company, el regidor del Partit Socialista, li puc garantir, i com bé sap, que la policia local no exerceix les multes amb afany recaudatori pel consistori municipal. Les multes, en definitiva, són l'últim recurs per poder gestionar aquests excessos de velocitat que sovint posen en perill la vida dels ciutadans i ciutadanes de Santa Perpètua. Per davant d'això, sempre hi ha campanyes de sensibilització que es treballen de manera coordinada amb les diferents institucions, i sobre el que comentava de revisar aquesta multa en concret, em comprometo a fer-ho, però sí que és veritat que al final ha de ser la persona usuària qui presenti al·legacions i per tant es revisi la situació en concret. I estem d'acord, hem d'aplicar unes sancions i un control just i proporcional, però al final tot passa també per la responsabilitat de tots els ciutadans i ciutadanes, i insisteixo, és l'últim recurs que utilitzem per poder controlar i gestionar aquesta situació i per tant vetllar per la seguretat de tothom, de tots els ciutadans i ciutadanes de Santa Perpètua. Gràcies, regidor. Per donar resposta al senyor Pere García, té la paraula el regidor. Endavant. Gràcies, alcaldessa, però si em permet també reforçaré una mica el que ha dit el company regidor de Seguretat.
però no ho permet. El què? El que diu el ROM no permet, si és referent al prec que he fet jo. Sí. El ROM no ho permet. No es preocupi, ja li diré en un altre foro. No només dir-li que el regidor de Seguretat no és l'òrgan sancionador, amb el qual no imposa les sancions. Però bueno, és un tema de procediment que vostè segurament coneix igual que jo. Tornant al prec del company municipal del PSC. No tenia la paraula per poder remetre, segons el nou ROM, i ha continuat insistint en aquest tema. L'únic que ha fet el regidor és dir, si vol més informació, també des del servei que té la responsabilitat el senyor Delino Macías, que es posa a la seva disposició per ampliar aquesta informació que ja des de la vessant de seguretat li ha donat el senyor Sergi García. Fem l'oferiment, si el volen, perfecte, i si no, doncs no passa res. Endavant, regidor. Sento que el mail que li he enviat li he posat que sortien 5 arxius i efectivament només han sortit 3. Ho sento, perquè en el adjuntar pensava que sortien els 5 arxius. De fet, volíem enviar-li ahir, però ha estat impossible, com li he dit al mail, pel canal oficial, que és la resposta de com ha de sortir la resposta correcta de tota una feina que ha estat una feina considerable. I, efectivament, com vostè ha dit, s'ha allargat en el temps més del que ens hagués agradat. Ja li vaig dir en el seu moment que, desgraciadament, seria més llarg del que ens hagués agradat. No? Moltes gràcies. Molt bé, passem a l'apartat de preguntes. Alguna pregunta? Regidora també, no? Perfecte. Molt bé, té la paraula la senyora Antònia Lluís. Gràcies, alcaldessa. Buenas tardes a todos y todas. Recientemente hemos asistido a un par de desafortunados incidentes que han sucedido hace unos días en el barrio de Cantalló. Tenemos unos residentes en un local comercial del barrio que tienen dos perros de raza peligrosa. La pasada semana, un vecino paseando su mascota fue atacado por estos animales, causándole graves heridas a dicha mascota ante la indefensión del propietario que trató de protegerlo. A los pocos días, estos animales escapan del local hacia un bar cercano donde habían dos perros de raza pequeña con la intención de atacar. Estos, en brazos de sus dueños, tuvieron que refugiarse en dicho bar. Como ustedes entenderán, esta es una situación que ha creado alarma entre los vecinos de Cantalló. Por lo cual, mi pregunta es para la regidora del Bienestar Animal es la siguiente. ¿Qué se va a hacer con estos animales que están en un local inadecuado, encerrados sin ver la luz, ya que no tienen ventanas, es simplemente una persiana que la baja y ahí dentro se quedan los animales sin ningún tipo de luz? Esto sin duda les hace, creo que esto sin duda les hace ser bastante más peligrosos y agresivos. Tomen nota, porque justo al lado del local comercial donde habitan estos perros hay una academia de inglés y otra de repaso, a la que asisten niños, con el peligro potencial que ello representa. Los vecinos del barrio Cantalló están preocupados. Gràcies, regidora. Té la paraula el senyor Joan Martínez. Gràcies de nou. La meva pregunta va referida a la situació econòmica i financera de la corporació. Intentaré ser el més clar possible en l'exposició de la pregunta per tal que la ciutadania pugui entendre'm, sobretot pel poc temps que se'n dona. Referent a la memòria econòmica d'aquest Ajuntament i després de revisar-la detalladament, hem detectat diversos punts que calen d'una atenció especial. Tenim un deute municipal d'uns 12 milions d'euros. Es tracta d'un deute significatiu que limita la capacitat d'inversió en projectes essencials al nostre municipi. Referent a les operacions financeres i préstecs, la memòria indica que tenim una gestió activa del deute, però també posa de manifest la dependència de crèdits per cobrir les necessitats financeres. Actualment, la nostra capacitat financera està en menys 6 milions d'euros. Referent als fons líquids, el saldo dels fons líquids presenta una variació significativa entre el gener del 23 i el gener del 24, el gener del 23 teníem un saldo de 15 milions i el 24 de 5 milions, una reducció del 50%, i aquesta reducció de gairebé 10 milions d'euros en un any és un senyal d'alarma que cal abordar amb urgència.
El rati d'estalvi de l'Ajuntament també està situat en menys 1,4 milions d'euros. No estalviem, gastem més del que entra. Es posa en dubte la capacitat de l'Ajuntament per mantenir una liquiditat adequada per a les operacions diàries i per afrontar despeses imprevistes. És per tot això que el novembre del 23 es contracta una pòlissa de crèdit per import de 4 milions d'euros amb Arquia Banca. Aquesta pòlissa, una eina financera que permet disposar de liquiditat addicional a moments de necessitat com l'actual, però que cal tenir en compte també que implica un cost financer que ha de ser gestionat amb cura per evitar un endeutament excessiu i assegurar la nostra capacitat de pagament futura. Aquesta pòlissa finalitza la seva vigència el 13 de novembre del 24 i, segons les previsions actuals, serà necessari renovar-la i ampliar-la per atendre els pagaments pendents, ja que en les dades donades anteriorment aquest Ajuntament no arriba econòmicament. En poques paraules i sent generosos, podríem dir que la prima de risc, entre cometes, d'aquest Ajuntament s'ha disparat. Per tant, entenc que haureu d'adoptar mesures urgents per millorar la gestió del deute i augmentar la transparència en l'ús dels recursos financers. I la pregunta que fem als socialistes és: ens hem de preocupar i quines àrees veuran afectades les seves partides pressupostàries inicial i amb quina quantia? Nosaltres ja tenim propostes que, si volen, els hi podem proposar ara mateix. Gràcies. Gràcies, regidor. I li passo la paraula a la senyora Olga Valenzuela. Endavant, regidora. Gràcies, alcaldessa. Bona tarda a tothom. Jo haré dos preguntes. Una va dirigida a la senyora Sandra Gómez i és en referente a l'obertura del nou CUAP. La previsió era que s'abriria a finals de diciembre. Luego se dijo que en un par de meses, que el primer trimestre. Luego se dijo que para mayo, abril o mayo. Y mayo se acaba mañana y no sabemos nada. Tenemos... Bueno, la ciudadanía quiere saber en qué situación estamos. Ya sabemos que no es dependencia del ayuntamiento, pero evidentemente la responsabilidad también es de preguntar o de hacer presión y saber cómo está. Esta es una pregunta. La segunda pregunta va dirigida al señor Albert Bonas, responsable de ocupación de vía pública, y es también en referencia a lo mismo. Si después de las pruebas realizadas en las diferentes ferias anteriores, el recinto ferial continuará abarcando la feria y siendo compatible, si creemos que es compatible, con la actividad de tener un centro de urgencias, y si realmente es así, ¿dónde se ubicarán las dos casetas que participan muy activamente en la feria, las casetas de actividades de cante y tal, que entendemos que también hacen ruido y no podrían gestionar su actividad en silencio? De acuerdo, gracias. Gràcies, regidora. Li passo per contestar al senyor Joan Martínez, al senyor Adelino Macías. Endavant, regidor. Gràcies, alcaldessa. Imagino que assistirem als propers plenaris a aquests discursos tremendistes que tanta voluntat dels efectistes tenen en grups polítics que, bueno, que entenen la política d'una manera una mica histriònica, no? Ens sobta que un grup polític que ha governat la passada legislatura o que ha format part del govern de la passada legislatura i que coneix l'extensió de com va ser el final de la passada legislatura, ara digui que no sap res, no? I que té propostes de futur. Jo sóc una mica conservador, si em permet. Entre d'altres coses, sóc el regidor d'Hisenda d'aquest Ajuntament des del 2019, però ja tenia una mica d'experiència en aquesta tasca i sóc una mica conservador. Tinc molt clar que quan fas un procés d'una legislatura hi ha normalment dos anys, que són dos anys relaxats, i dos anys que són amb una mica més de capacitat de la despesa. D'altra banda, saben millor que jo o igual que jo, perquè quan estàs dins de l'equip de govern aquesta informació la tens, que la passada legislatura es va obrir la capacitat de poder disposar del romanent i els diferents ajuntaments hem fet aquesta tasca. Hem disposat els remanents i això ha donat uns resultats al final de la legislatura. Si em permet, també crec que el més important és
Com mantenim l'estabilitat pressupostària durant el 2024? I de moment, encara que no doni aquesta sensació en els papers, efectivament, perquè les aportacions que es fan als ministeris són projeccions que no donen aquesta sensació, nosaltres no ens hem saltat el període mig de pagament en cap moment, encara que tinguem una pòlissa de crèdit, efectivament, que és algo que molts ajuntaments, la gran majoria, tenen per mantenir l'estabilitat, perquè entre els ingressos que reps i les despeses sempre hi ha una diferència i un decalatge. Inevitablement això pot passar i ho mantindrem aquest any 2024. Però li dic una cosa també que és important. L'evolució de l'ingrés comença a ser bona i aquest exercici d'eixamplament o millora de les bases fiscals també s'està produint. I, per altra banda, som conscients de que el 2024 no és un any d'expansió i, efectivament, farem una política moderada en quant a la despesa. Gràcies per l'oferiment, però nosaltres també tenim mesures. Moltes gràcies. Gràcies, regidor. I li passo la paraula a la regidora Laura Sánchez perquè doni resposta a la senyora Antònia Lluís. Endavant, regidora. Gràcies, alcaldessa. Bona tarda a tots i a totes. El cas està sota expedient policial i, per tant, no podem donar molta informació, però si la seva preocupació són els gossos, des de la Regidoria de Benestar Animal hem vetllat perquè aquests animals es trobin bé i preservar el seu benestar. Així els gossos surten i no estan engabiats i es poden moure, vull dir que, però estem vetllant per al seu benestar animal. És l'únic que li puc oferir perquè està sota el servei de la policia local. Gràcies, regidora. I li passo la paraula a la senyora Sandra Gómez per tal que doni resposta a la senyora Olga Valenzuela amb el tema del nou equipament sanitari al CUAP. Moltes gràcies, alcaldessa. Bona tarda i bona nit a tothom. Doncs sí, des del consistori jo crec que tota la ciutadania estem desitjant doncs, aquesta obertura. Com bé sabeu, fa un mes, mes i mig ens va visitar el conseller en la qual doncs, alguns membres de la corporació van anar a fer la visita amb ell. Van veure com estaven les instal·lacions, com a tota obra de qualsevol casa doncs, han tingut algun petit, alguna petita contradicció que doncs, també el conseller doncs, va lamentar i el que ens van dir doncs, que, i això crec que va sortir a l'informatiu si no recordo malament, la informació és que cap a l'estiu estaria obert. No ens diuen si és al principi o al final de l'estiu, no es volen mullar, però crec que podem dir, si em permet l'alcaldessa, que pot ser que per la festa major rondant aquesta setmana pot ser que s'hagi l'obertura. Ens intentem que sigui per aquesta setmana, però no assegurem per no tornar a dir una altra vegada a la ciutadania doncs, que hem d'enredar-hi, però sembla ser que anem pel bon camí. Moltes gràcies, regidora. I per acabar, té la paraula el senyor Albert Bonàs per també donar resposta a la senyora Olga Valenzuela respecte al recinte firal. Endavant, regidor. Sí, moltes gràcies, alcaldessa. Bon vespre a tothom. Miri, l'equip de govern ja ha pres una decisió. Aquesta és de mantenir l'espai firal actual per la festa major d'estiu. El que sí que em permetrà és que aquesta setmana ja ens hem posat en contacte amb la Gremi de Firaires per tenir una reunió interna i parlar de les condicions. No? L'experiència de l'estiu passat doncs, ha estat l'hem valorada i ho posarem en valor amb ells i marcarem les condicions. I l'altre és el que us refereix vostè de les dues casetes on estaven ubicades normalment a la festa major d'estiu. Permetin que això és un tema que porten des de Cultura. Llavors, ells són els que estan en contacte amb aquestes dues entitats i Via Pública el que farà és el que des de Cultura ens digui, tot i que sé que s'estan tenint converses i si m'ho permet el regidor Marçal Solà podrà donar resposta a això. Gràcies. Si volen que contesti, contesta el regidor. Si sabem la resposta, sí, clar. Evidentment. Endavant. Sí, només informar que
no aniran les casetes on anaven. Ja hi ha dues ubicacions que estan pensades, que a més ja estan definides i sortiran igual que surten la resta de barres de festa major a les noves ubicacions. Ara mateix estem en el procés de parlar amb les dues casetes, que de fet ja s'ha tingut algunes converses, i en el moment que surtin totes les barres, doncs sortiran les noves ubicacions. Una de les ubicacions serà en el pàrquing on va estar, de fet vam fer la prova en el pàrquing de les Monges, que és on va haver una barra ja de les casetes per la festa major d'hivern, i l'altra ubicació és on està el circuit d'educació viària al Parc Central. Molt bé, doncs hem acabat de donar les respostes a totes les preguntes que han fet els regidors i regidores, i per tant, sense més, gràcies per la seva assistència i s'aixeca el ple. Dir que tenim una intervenció directa de la ciutadania, i un cop aixecada la sessió plenària, el reglament de participació ciutadana estableix la possibilitat de participació directa de la ciutadania. En aquesta ocasió ha estat enregistrada en temps i forma una pregunta per part d'una ciutadana. Per formular la pregunta, la ciutadana disposa d'un temps màxim d'un minut. Si s'excedeix una mica, no passa res, no cal que correm i que ens ofeguem. Li passo la paraula, doncs, a la senyora Mercè Homet García perquè la formuli. Recordo, he fet aquest comentari perquè recordo que al ple anterior ja ens vam emplaçar que segurament tot el tema de temps els haurem de revisar perquè són molt justos. Per tant, tranquil·lament, formuli la pregunta. Gràcies. Bona tarda. La resumiré perquè la pregunta que he presentat és molt més llarga i he fet un resum. Aquest any els ciutadans de Santa Perpètua haurem de pagar un total de 166 euros per la gestió de residus, entre el que és la taxa municipal i la del Consell Comarcal, degut a que Santa Perpètua no es recicla el suficient. Segons les informacions que han sortit a l'informatiu en el plec central, de les 10.000 tones recollides l'any passat, 5.900 van anar al contenidor gris, és a dir, el que no es recicla, i va directament a l'abocador, i suposa quasi ben 59%. Ara l'equip de govern, per solucionar això, està a punt de contractar una empresa per la instal·lació d'uns contenidors intel·ligents per un import aproximat d'1,5 milió d'euros. Aquests contenidors, que el govern en diu intel·ligents, creiem que no ho són gaire, o crec que no en són gaire, perquè controlen només la persona i el número de vegades que aquest obre el contenidor. No controlen ni que el que es tira en aquell contenidor sigui el correcte, ni el pes ni la quantitat. I tampoc acaba amb el problema que suposa totes les bosses que hi ha a fora als contenidors. Per tant, les preguntes és, per què no es comença invertint en una campanya habitatge per habitatge, explicant com s'ha de fer el triatge, responent dubtes, informant i conscienciant a la població dels beneficis del reciclatge i començant a retirar contenidors de rebuig al carrer que hi són en accés? Segur que això és molt més eficaç i eficient abans de començar una inversió tan important. A més, això serviria ja pels contenidors que hi ha ara. I davant d'una inversió tan gran, s'ha fet una prova pilot? I si s'ha fet, quins són els resultats? I per últim, com es pensa bonificar els habitatges que ja reciclen i incentivar els que no ho fan, reduint el rebut de la taxa de residus als que ja reciclen? Perquè en aquest moment la gent que està conscienciada a reciclar ara està perjudicada, i si l'any que ve s'han de posar estarà doblement perjudicada. Moltes gràcies. Gràcies, senyora Homet. I una vegada formulada la pregunta, té la paraula la regidora de Medi Ambient, la senyora Jèssica Jiménez, per donar resposta amb un temps màxim de 5 minuts. Però, regidora, és molt ampli, per tant, si s'excedeix del temps no passa res, i donarà resposta tal com estableix el reglament de participació ciutadana. Endavant. Gràcies. Bona tarda, senyora Homet, i a tothom. Primer agrair la seva pregunta i el seu interès per la gestió dels residus al municipi. És molt important que la ciutadania s'impliqui. Explicar d'inici que sí, que tenim un problema amb la gestió de residu municipal. Els nostres percentatges de reciclatge no són bons. Estem a un 40% de selectiva versus un 60% de resta. L'Ajuntament porta anys treballant en intentar revertir aquesta situació. Recordem actuacions com el Pla de Millora de Reciclatge, però al final mai ha acabat de funcionar bé en els resultats. Doncs bé, en aquest moment l'Ajuntament ha fet una aposta molt forta per poder revertir aquesta situació i poder incrementar aquests percentatges de recollida selectiva. I ara, si més no, permetin, doncs, fer un petit resum del nou model i de la taxa, i posteriorment li dono resposta a cadascuna de les seves preguntes.
El nou model de gestió de residus es basa en una gran part en la implantació de nous contenidors amb identificació digital. Això és una licitació que inclou els contenidors, el manteniment i ve acompanyat d'un lot de sensibilització i formació de durada d'un any i que inclou inspectors o inspectores a peu de carrer. Aquests contenidors, afortunadament, rebran una subvenció del 30%, una subvenció que ve de l'Agència de Residus de Catalunya, que precisament el que vol és incentivar que els municipis canviïn el sistema i ara explico per què i com. Bé, aquestes noves bateries es correspondran més amb el disseny de bossa tipus, reduint el contenidor de resta, incrementant el d'envasos, també incrementant contenidors i volum del contenidor d'orgànica. I una part essencial, un porta a porta comercial de la fracció orgànica. Permeti'm explicar que hi ha una nova llei, la 7/2022, que ens obliga a tots els municipis a posar-nos les piles i és que entre molts canvis inclou dos molt essencials. El primer és el cost de tota la gestió de residus. Ha de ser cobert per una taxa o impost al ciutadà, que no ha de ser deficitari. La forma de pagament i, per tant, la cobertura ha d'anar en direcció al compliment a la premissa de qui contamina paga i després explicarem com ho farem. Cronologia dintre d'aquest context. L'Agència de Residus de Catalunya convoca unes ajudes als municipis amb dues possibilitats d'aplicació, porta a porta o contenidor amb identificació digital, comunament denominats intel·ligents. I Santa Perpètua de Mogoda què fa? Doncs demanar l'ajuda pel sistema que creu més adient pel model de ciutat que tenim, que en aquest cas és el contenidor amb tarja, i el que recomana l'estudi que va fer la Diputació. I per què ho fa? Perquè és un sistema menys invasiu, perquè hem anat a visitar diferents municipis on estan implantats i funciona i perquè anirà acompanyat d'una gran campanya de sensibilització i formació. I un fet molt estratègic. Permetran tancar els contenidors els dies que necessitem i les fraccions que siguin necessàries. I és aquí la gran estratègia de canvi. Per la reducció de la resta, si baixem el número de contenidors de resta i, a més, els deixem obrir només un o dos dies a la setmana, encara està per decidir, i acompanyem el fet amb formació de com reciclar, la ciutadania esperem respongui i faci el que hem de fer, utilitzar els contenidors de la recollida selectiva. Hem anat a visitar municipis com Montmeló o la Seu d'Urgell i allà estan funcionant. Explicar que aquests contenidors disposen d'un software que ens permetrà saber quantes vegades hem obert cada fracció i, per tant, el proper any hem de dissenyar una fórmula com ja tenen altres municipis que ens permeti premiar a la persona que ho fa bé i fer pagar els costos de qui ho fa malament. Aquesta fórmula pot ser, per exemple, un número de vegades màxim de resta o un mínim d'orgànica, però tot això està encara per decidir. Bé, ara el tema de la taxa. Com hem dit, els impostos han de cobrir el 100%. Hi ha municipis que directament han pujat l'impost municipal i ja està. Nosaltres hem buscat l'opció que creguin, senyora Homet, l'hem buscat, l'opció més favorable, que és desfer la delegació del tractament al Consell Comarcal del Vallès Occidental, que té preus de gestió molt més competitius que el que tenim ara, que teníem prèviament, només pel fet d'estar consorciats i de disposar de plantes de tractament on gestionar el residu. I en aquest sentit, la part del tractament es pagarà directament al Consell Comarcal a través de la taxa. I el proper any aquesta taxa es calcularà en funció del comportament de cada habitatge. També li he de dir que per aquest 2024 hem fet els càlculs i potser ens hem quedat una mica curts amb els 48 euros, però de moment aquest any la llei ens empara per poder cobrir el dèficit des de l'Ajuntament, però el proper any no podrà ser així i per tant hem d'arribar als objectius de reciclatge, hem de reduir la resta, incrementar les fraccions recuperables. A part de la millora mediambiental, a nivell econòmic, la tona de resta surt molt més elevada que la resta de fraccions i aquesta diferència cada vegada serà major. Si entrem en matèria ja de respondre a les seves consultes i afirmacions, respecte a la primera afirmació sobre la taxa de gestió municipal d'import 117,75, la qual no té en compte el número de persones que conviuen en domicili, efectivament, de moment la taxa de la gestió de residus municipals és una tarifa única, la qual no té en compte el número de persones que habiten a l'habitatge subjecte a tributació. Així, s'està treballant en la línia que en un futur proper poder fer creuaments de dades necessaris i determinar l'abast de les actuacions a fi de realitzar el poder aplicar la taxa entre altres possibles variables i en funció del número de persones que habitin a l'habitatge. Respecte a la taxa comarcal i l'increment a 165,85 euros, els canvis produïts aquest 2024 han estat publicats per l'aprovació i entrada en vigor de la llei 7/2022, on l'article 11 diu, i cito, «Les entidades locales establecerán el plazo de 3 años a contar desde la entrada en vigor de esta ley una tasa o, en su caso, una prestación patrimonial de carácter público no tributaria, específica, diferenciada y no deficitaria, que permita implantar sistemas de pago por generación y que refleje el coste real, directo o indirecto, de las operaciones de recogida, transporte y tratamiento de residuos».
És a dir, clarament tenim el manament legal de repercutir la totalitat dels costos, directes o indirectes, derivats de la recollida, transport, tractament de residus que genera la ciutadania i el teixit comercial. I avui, a més, precisament ens ha arribat una circular del Ministeri d'Hisenda on ens explica que si l'Estat rep alguna sanció derivada de l'incompliment de la llei, això es derivaria directament a les entitats locals que ho incomplessin. I cito, aplicaría a aquellas entidades locales que no cumplieran con el establecimiento de la tasa, que tenga en cuenta el sistema de pago por generación y que no sea deficitaria. Adicionalmente, la existencia de dicha tasa puede ser exigida como criterio condicionante para el acceso por parte de las entidades locales a los fondos comunitarios. Per tant, estem totalment obligats, tots els ajuntaments de tot el país, a fer a cobrir aquesta taxa. Del tema del cost d'implantació, que comentava. Rebrem un 30% de subvenció de l'Agència de Residus, perquè és una de les dues opcions que la pròpia entitat destinada als residus promou. Tema gestió de la resta. Permeti'm explicar-li que la resta no va a abocador. La resta va a planta de tractament de residus. No va a abocador. Residu fora dels contenidors. Això no ho soluciona una licitació o un contenidor intel·ligent. Això és civisme i això és formació i sensibilització. El que esperem tenir. A més, m'agrada explicar que comptem amb un servei és genial, magnífic, de recollida de residus, que és el Mogoda de Serveis, amb la qual cosa avui a dia, ara per ara, qualsevol incident en aquest sentit es recull amb una efectivitat i una rapidesa a nivell de distribució de contenidors. La nova distribució ja es correspondrà amb la bossa tipus. I si s'ha fet alguna prova pilot, comentar-li que sí, que efectivament l'any 2020 es va dur a terme aquesta prova pilot amb la instal·lació de contenidors amb identificació a les zones de la Florida. Aquesta campanya va comptar amb el recolzament de l'Agència de Residus i el finançament i suport de la Diputació de Barcelona. D'entre les conclusions d'aquest estudi, algunes eren les següents. Per incrementar els nivells de reciclatge municipals, cal aplicar un model de corresponsabilitat i control d'ús. Per tal de fomentar el canvi de pautes de separació de residus, els usuaris han de sentir-se partícips del canvi de model. Per tal de fomentar la corresponsabilitat, i es poden implantar models de pagament per aportació, és a dir, vincular les taxes del servei de recollida i tractament de residus al grau de participació, i control d'ús dels contenidors. Configurar un sistema d'obertura, donar un major accés i facilitats a les fraccions selectives. La segona pregunta, sensibilització. La campanya s'inicia amb els contenidors de licitació, però l'Ajuntament ja ha començat amb campanyes informatives, òbviament de menys envergadura, per no interferir amb la licitada. I fet d'això i prova d'això són les dades que vostè aporta a la pregunta, que bé diu són tretes de l'informatiu. A més, s'ha reactivat el Consell Municipal de Medi Ambient i s'obrirà a més entitats, a fi de poder ser un lloc de participació ciutadana en el tema en qüestió. Per últim, a nivell de bonificacions, que demanava, es bonificarà la taxa comarcal en funció del número de vegades cobrim la resta versus l'orgànica i a nivell de la taxa municipal serà mitjançant l'ús de deixalleria i l'autocompostatge. I per últim, ja està fora de la pregunta, explicar que estem treballant molt des del Consell Comarcal de Residus, des del Consorci de Residus i allà estem consorciats molts ajuntaments, estem molts grups municipals i estem tots treballant en aquest sentit. Vull que es digui aquí perquè és un treball important el que estem realitzant. Gràcies. Molt bé, doncs, moltíssimes gràcies, regidora, i ara sí que donem per finalitzada aquesta sessió. Gràcies.